aplaudir-se un mateix, allò és... Tu has fet mai programes de tele que la gent s'aplaudeix a mateixa, que els presentes, ja veuràs, presenta'm a mi, ja veuràs, presenta'm. Quim Vila, com cada setmana. Que sí, és com de gent amb problemes una mica de... Sí. I a vegades sents allò en un programa de ràdio, sobretot. Així sobretot, eh? I dius, el realitzador, el no sé qui, tots piquen, perquè no... Bueno, estem a desembre ja, Quina xafogó que fa. Ja hem ensopegat un bon dia avui, tu. Bueno, una mica tristot, però... Això que diré és molt lleig, però amb aquest bo que fa... Escolta, si el Perico Moreno, el Perico Delgado, com es diu aquell glaciar argentí? O sigui, el Perico Delgado era un que anava en bicicleta. Perito Moreno. Si el Perito Moreno es fon, collons, que fotin els miradors més a la vora, no? I qui és aquest, el Perito Moreno? És un glaciar que hi ha a Argentina, sí? Que hi ha molt turisme, i la gent va veure com s'esllavissa. Saps allò que... Sí? Has assajat mai un congelador d'una nevera? Sí. Que obres la porta i dius... No hi ha armari, que tot, el frost s'ho ha menjat tot. S'ho ha menjat tot. Doncs una mica així. Es veu que antigament era així i ara ja és nou frost, quasi bé, el Perico aquest. Està bé. Estava pensant, saps què sembles així, si m'aparto? Si m'aparto, saps què sembles? Si féssim una foto, sembla portar d'un disco country. Sí? Sebastian Rowell. Sebastian Rowell. Amb un títol que aquí sota posés, per exemple, Burning the Farm, encenent la granja, per exemple, i On the Road Again. I llavors, hòstia, tindríem de portar un disco country, eh? Oh, mira, veus? Fot més cara d'estar compromès amb les cançons. Fot cara d'estar compromès amb les cançons. Hòstia, ara m'has fotut quina cara poso per estar compromès. Cara com de cantautor que ho sent i ho viu molt tot. Mirant aquella cançó profunda, neta. Mira cap allà, mirada perduda, mira allà a terra les bosses d'Albert. Exacte, i fes cara com volent dir, estic resolent una equació diferencial així de memòria i no me'n surto. Digues, t'he tallat. No, que no me'n surto. Ja, vale. Sí, no sé. Ja no sé què parlàvem. Mira, la casa del Molinou, és aquí. Això és el Molinou. Aquí què hi ha? Festorres s'hi fan aquí? Sí, aquí jo hi he fet algun cap d'any d'aquells memorables, eh? Ah, sí? D'aquells de cridar allò que en anglès es diu to call Europe, saps què vol dir to call Europe? No. Europe! En català es diu cridar el Raül. Raül! Sembla aquells cap d'anys que... Sí. Sembla que era aquí que una vegada vam fotre les campanades amb una olla i un cullerot, anava a dir un cotxeron, i un cullerot a les 10 de la nit, perquè no arribàvem a les 12 ja. Mare meva. Però bueno, aquí no hi ha problema, no passen pas els de trànsit per aquí, no? No, i aquella època era molt diferent. Hi havia Guàrdia Civil que vivien al poble, tots ens coneixíem i collons, a veure... S'apuntaven a la festa. Vas allà i què has begut? Què he begut? Una mica de vi, una mica de cava... He fet un xupito. Un xupito, 2 o 3 cubates, és cap d'any, no? Sí. No, pues siga. No, ara et fots més vinagre del compte a l'amanida i ja marques, eh? Ja. És malparit, això. El vinagre d'avui dia és... És fotut, eh? Vinagre aquell vermell, no aquell altre que és més pixarrí, aquell vermell. Aquell autèntic. Aquell el d'Òdena. Sí, vinagre d'Òdena. Que quan fots a sobre l'enciam queda un enciam negre. Queda negre. Que sembla fuel, sembla petroli. Però això és reducció de Mòdena, no? És reducció. El que és més d'allò és el que has de vigilar quan aixeques el plat no el fotis a sobre. Ja. Perquè depèn on te'l tiris, cou, eh? Ja. Vinagre és malparit, eh? Sí, és malxinat sempre. Així és que aquí, vaja, aquí Festorres, vaja. Sí. I a més aquí darrere hi ha un pantano. Hi ha un pantano? No un embassament ni un pantano, un pantano. Hi ha el pantano aquí darrere. I aquest és el camí que va al pantano. I deu haver poca aigua, m'imagino. Aigua? Bueno, a veure, molt bona apreciació. El nivell és fins dalt, però l'aigua n'hi ha poca. Vull dir, sí, és un color així de gos com fuig, em sembla que es diu en català. Però ja hi era això, o s'hi ha anat fent amb els anys, o aquí és on hi feu la paret aquesta que deies en l'altre programa, que ens tancàveu... A veure, tot això fa 300 milions d'anys, tot això era un mar. El pantano no hi era, tot això era mar. Fa 300 milions d'anys. Fa 300 milions d'anys. Sí. Llavors fa, què et diré jo, potser fa 30, 35 potser, que hi ha el pantano. Que el van fer amb unes excavadores, no és la natura, no? Unes excavadores i ja fot una paret davant, com s'us queda, així l'aigua s'us queda darrere la paret. Molt bé. Sí. Molt bé. És molt maco, ara hi anirem. El Molí Nou. Molí Nou, sí. Enclavat a sobre el Molivell. Això ho he inventat, però podia ben ser, que sí. No, però com que ho hem dit molt convençut, en el programa anterior ja ens ho deies, i ens ho deies tan convençut que jo crec que l'audiència s'ho va creure també. Però això passa, tu tenies una ermita i llavors a sobre hi foties una altra església, perquè ja és el lloc bo aquell, no?
Vull dir, si aquí és un molí vell, la gent d'antes sabia on fotre els molins, doncs perquè fer-lo nou vol dir reformar-lo, no? No vol dir fer un altre lloc per allà, on hi fots l'aigua, bueno, no sé, és que no hi entenc. Bueno, allò a vegades la casa nova de dalt i la casa nova de baix. Home, si la casa nova és la de dalt, la de baix deu ser casa vella. Però això devia ser un problema més d'hereus, no? Suposo, aquella època que... Clar, però això és un problema hidrològic, és diferent. Hidrològic. Que pertany a la hidrològica del Tero, de... Bueno, Sí, no sé.